Tenim amb nosaltres a la taula els responsables del Núvol Keaton de Montgat. Hola. Bona tarda. Bona tarda. Aquest no és el primer any que veniu al TAS, no? Quantes edicions porteu venint? És la tercera, aquesta. És la tercera. Perfecte. Aquest any quins són els dos plats que heu escollit i per què? Bueno, hem escollit el futomaki de sake cruixent, que no ho havíem fet mai, que és salmó flamejat amb la pell del salmó fregida i un formatge amb nous i cilantre, i hem fet gyozas, que les hem fet d'una manera diferent que les fem a la botiga, que són fregides amb salsa yakitori i quicos. Llavors volíem destacar fer alguna cosa diferent. Heu dit que heu vingut ja 3 anys. Quins han sigut els plats que heu fet altres anys? Doncs mira, el primer any vam fer futomaki de tonyina, de tàrtar de tonyina, i les croquetes muten, que són les croquetes farcides de vieira, shiitake i foie. L'any passat vam fer el pollastre arrebossat, les tires de pollastre, i el futomaki de tàrtar de salmó amb maduixes. Heu vingut el diumenge de convidats, els altres anys també veníeu només un sol dia, Sí. però quins records teniu de les altres edicions? De com va ser... Molta feina. Molta feina, sempre. Molta feina. Sí, una bogeria, sobretot el primer any va ser exagerat. Recordo vam tindre que baixar a la botiga per material i tot. Perdoneu. Tranquil·la. Esteu a un local de Montgat. Quants anys porteu 5 en anys aquest ara. local? 5 anyets. Ara a l'agost fa 5 anys. I com va néixer Núvol Keaton? Bueno, Núvol Keaton ve d'una idea de mon germà. Ell treballava en un local semblant a Barcelona i llavors mon germà té un accident de moto al treball i decideix amb la seva parella, l'accident es queda malament i treu uns diners i amb els diners decideix invertir-ho fent el seu propi negoci. Llavors munta Núvol Keaton i el nom és per dir que som catalans i fem sushi. I què és el que va fer decidir que la cuina japonesa? Què és el que us atrau? Bueno, la creativitat que pots fer amb ella, no? Realment tens un producte que si vols mai pots parar d'innovar perquè és com un entrepà. Nosaltres li diem entrepà perquè a l'arròs li caça tot. Tu pots fer el que vulguis dintre de l'arròs. Ho estem demostrant ara últimament amb uns plats que estem traient i la gent, clar, es queda assombrada anonadada dient com li pots fotre això, i la veritat és que està bo, perquè és com pa, o sigui, li caça tot el que vulguis fotre dintre, pots fer-ho. Sí, aquests últims anys el menjar japonès ha fet un boom, tant als llocs de sushi com al vostre, com en ramen també. Tot el que és gastronomia japonesa i oriental en general, aquests últims anys s'està reforçant. Creieu que això també és positiu per vosaltres? Sí, i tant. Ho noteu, suposo, també? Sí, i tant. Nosaltres ara hem començat, portem 2 anys ja fent el ramen també, i perquè, clar, si algú es posa enmig de moda, doncs tens que innovar i ficar-lo. I ara estem pensant a ficar el okonomiyaki, que és la pizza japonesa, que no trobem locals que per aquí que ho facin, i nosaltres ja intentarem que l'any que ve ho traiem a carta ja. Si ho tinguéssiu, ho portaríeu aquí al TAS perquè ho provéssim? Està complicat, És una cosa complicada. És una cosa molt complexa de fer, perquè necessitaríem material. Si ens posen unes planxes al TAS, sí que ho podríem fer, però necessites molt de material per poder-ho fer. Però esteu convidats, a tastar-ho a la botiga, no hi ha cap problema. I tant. Perfecte, doncs us deixem que continueu aquí. Ara a les 7:30 obrirà tot això i ja començareu amb l'activitat, i això, espero que us vingui molta gent i que l'any que ve també repetiu i ens trobem. Perfecte, moltíssimes gràcies. Adéu. Adéu.